Alacant encapçalà les exportacions del joguet que augmenten un 14% al primer semestre. L'Alcoià no passa de ronda en la Copa del Rei en eliminar el Santa Eulàlia en els penaltis. El Muma d'Alzira acull l'exposició d'Alfredo Bartolomé en Senall. La indústria del joguet aconsegueix sortejar la crisi i continua notant-se bons resultats, especialment en el capítol de les exportacions. Les últimes dades confirmen aquesta línia ascendent dels últims anys, perquè en la primera meitat d'aquest 2014 les vendes a l'exterior han augmentat un 14% si ho comparem amb el mateix període de 2013. En diners, comptants i sonants, aquestes vendes s'han traduït en més de 180 milions d'euros i d'aquesta quantitat, més de 50 milions els han facturat empreses radicades en la província d'Alacant, on la indústria del sector es localitza fonamentalment en la Foia de Castalla. Que bona part de les indústries estan concentrades en la província d'Alacant i en la Comunitat Valenciana, doncs és esta província i la Comunitat Valenciana, per tant, la que lideren aquest creixement de les exportacions. En total, al voltant del 38% del total de les exportacions espanyoles es produeixen des de la província d'Alacant. De fet, els joguets més venuts són els que es fabriquen ací en la comarca, tricicles, patiners, cotxes de pedal i nines. Les nostres empreses han sabut sobreposar-se a la caiguda de la demanda d'alguns dels seus clients tradicionals, obrint nous mercats, apostant per les característiques que els identifiquen, la qualitat, la seguretat i la innovació. Bueno, perquè ha sabut mantindre la indústria, perquè han fet molts esforços d'innovació, d'aplicar també noves tecnologies a un concepte de joguet tradicional, que és principalment el que nosaltres fabriquem, i des de luego, sobretot, per tindre un reconeixement internacional, per estar present en els principals mercats del món, pues, n'hi ha que donar seguretat i qualitat. La indústria joguetera sempre ha sigut exportadora. La crisi, això sí, ha fet augmentar el nivell d'exigència. Un esforç que ara es veu recompensat. Per això, l'Associació Espanyola de Fabricants de Joguets és optimista. Al principi de la crisi, o a mitjà de la crisi, més bé, dos anys francament roïns, en descensos de les ventes nacionals molt importants, i este últim any, 2013, ja es va paralitzar, aixes caigudes, ja es va quedar més o menys estable, un ligero creixement del 0,3%, i el que portem d'este semestre, en quant al mercat nacional, també està sent estable, i que en esta campanya, no, des de luego no serà espectacular, però que se comença una recuperació en què puguem a començar a veure ja creixements també en el mercat, en el mercat nacional. Una bona senyal és que les importacions també han crescut, el que podria apuntar a una recuperació de la demanda nacional, ja que les empreses han fet l'aprovisionament per a una campanya de Nadal en la que tenen bones perspectives. El Club Deportiu Alcoyano ha aconseguit el passe a la següent ronda de la Copa del Rei després d'una llarguíssima tanda de penaltis en els que va eliminar el Santa Eulàlia d'Eivissa. Passats els 90 minuts de partit sense gols, donava inici la pròrroga en la qual el rival va ser el qui va encetar el marcador al minut 95. No va ser fins al minut 109 quan Francis Ferrón marcava el primer gol del Deportivo i aconseguia l'empat amb el que va acabar el temps extra. Hemos estado horribles en la primera parte, hay que hacer autocrítica. Y cuando hemos querido despertar, pues la verdad que no hemos tenido fortuna, ¿no? Es cierto, sin un juego vistoso, porque era muy difícil, es decir, ellos se han replegado en exceso, ¿no? En su área y no han imposibilitado, ¿no? Jugar o llegar de manera más clara. L'encontre es va decidir en els penaltis. Fins a 10 vegades va tirar a porta cada equip i si els blanquiblaus van aconseguir salvar-se va ser gràcies a l'actuació del seu porter, de Nacho Zabal, que es va créixer en els moments de més pressió. L'Alcoyano ja té el passe per a la propera ronda a la butxaca, s'enfrontarà al Gimnàstic de Tarragona, l'equip que la temporada passada va ser el responsable d'eliminar al Deportivo també en la Copa del Rei. El proper dimecres sabrem si esta vegada hi ha més sort.
El MUMA de Alzira acull l'exposició Encenalls d'Alfredo Bartolomé i que estarà fins al 15 d'octubre. L'obra que presenta aquest alzireny afincat a Barcelona arreplega quadres i dibuixos a més de les seues últimes obres, algunes d'elles donades al MUMA. Tot això que hi ha aquí són donacions, tot és donat. Els dibuixos, els diplomes, les pintures, tot són donacions que he fet perquè jo tenia la sensació de que aquí estaria millor que enlloc. Bartolomé va mostrar des de molt menut la seva passió per la pintura i va ser deixeble de Ricardo Fluixà, junt amb Joaquín Gómez Perelló i José Goig del Pollo, en l'Escola Municipal de Dibuix a les Escoles Pies. A més, va ser aprenent del tallista de fusta i escaiola amb Agustí Bèrnia. Ell es considera una persona que sempre ha estat aprenent i que troba obres de referència a la seva Alzira natal. Vaig tenir, a més, un mestre extraordinari, el Bèrnia, que era el que va fer la gallera, el que va fer el saló àrab, o sigui que vaig tenir molt bons mestres, i jo després en la vida he sigut, diríem, un bon artesà. Una de les peculiaritats de la seva obra és la important visió que té de la seva ciutat a través de les seues pintures, destacant els horts del terme o diverses estampes del Xúquer. Encara que la seva edat no li deixa, ell es troba amb ànims de continuar treballant. I bueno, de mica en mica, pues, poc a poc, vaig agarrant tot. Ja veureu que així pues, hi ha alguns horts, perquè jo ja no tinc la possibilitat que tenia quan era més jove d'agarrar el cotxe i anar-me'n a les afores a pintar. Ara pinte més que res. Quan veig una cosa que m'agrada, pues, faig una foto, intento donar-li la llum, el color, però són horts de Silsira, que n'hi ha uns quants, i l'altre pues, és una diversitat d'arreu, perquè inclús hi ha una japonesa, que no és de Silsira, però bueno, quan pinte, pues, quan m'agrada una cosa, la pinte. A més de l'exposició, este alzireny va presentar un llibre on s'arrepleguen versos o discursos que ha realitzat al llarg de la seva vida, tant a Alzira com a Barcelona, i que ha volgut deixar constància d'ells per a les properes generacions.